Vull que veieu el panorama actual. O sigui, aquests dos, crec que han d'estar així. Hòstia, sembla que estigueu al cel. És una locura. Hi ha tanta llum, és una barbaritat. Perquè no enfoca res, aquesta càmera és una merda. Uah, barraqueta. Què és aquesta, man? La de la ràdio. Aquesta és la ràdio. Sí. Què esteu fent, Pau, teòricament? Estem editant perquè són les 4:33, s'hauria de penjar ja això. Hem gravat contingut superdivertit del saló d'ensenyament, on la gent és molt inculta i ja està. Molt inculta. Bastant inculta. Però les futures generacions a Catalunya se'n van a la Estem merda. perduts. Si nosaltres estan fets merda, els nens que venen encara pitjor. Que flipo, bro. Però com pots tenir poca vergonya de dir Quin això? jubilarà nosaltres? Com pots tenir poca vergonya de dir tu això, bro? Que vas recuperar les mates de primer, després de les de segon, bro. Després de les de segon, bro. Què m'estàs dient, tio? Bueno, que aprenguin. Saps què hem anat a fer, bro? Ensenyar els nens, educar-los, com han de ser. Com si hem parit en Sí, aquesta els vida. has ensenyat a com no sé, no? Molt bé, bro, ben fet. Però que hi hagi una rajola del carrer aquí, algú m'ho explica? Tu has vist això? És bastant... És una barbaritat. És que és artístic. Com que artístic? Artístic de què, bro? Això se'n diu delinqüència, és robar coses públiques. Ja, realment sí. Sí, s'ha servit l'extractor en comptes d'obrir les finestres. Aquí el que volen és gastar electricitat i polles. En Barraqueta està allà baix tocant-se, dia dur que en Barraqueta, no passa res. Hi ha amb la gent. He vist un pilot de samarretes del Barça, venint cap aquí. Moltes, de fet. Del Barça. Sembla que té algú a veure que estiguem a Barna, però sempre suma, no? Vale, important. Acaba de sortir avui el tràiler de Spider-Man, Brand New, com és? Brown New Day. Brand New Day, i en Pau encara no l'ha vist. Jo ja l'he vist, anem a veure la reacció d'en Pau en directe, està aquí nerviós. Jo sí que tinc nervis, Ja, ficar això aquí. És que estem a contrallum, és que som retrasats, quina barbaritat. Ja no, mala sort. Quan dura? 2:40! Ja no... No, bueno, Sí, no, una no, merda. bueno. No ens veurem. No, ens És veurem fos, pas. vull xupar-la. Aquí som... Sort que reacciona, no veurem res. Es veu raro, això. Es veu molt malament, sí, jo espero que sí cosa el tràiler. Hòstia. Mira! Puto Punisher! Oh, que se la lliga. Quina barbaritat. Pobre Peter, bro. És un desgraciat. No me jodas. Que els ha recuperat. Què? Excuse me, Dr. Banner. I need your help. I'm just a neighbor from across the hall. Friendly neighbor. Bueno, Bé, no? sí. Sí, a veure, m'esperava Instint, però... Mira, Però va primer aquesta, no? va primer aquesta. Amb la que es quedarà hòsties Dune és amb... És que queden tots són el mateix dia, crec que a sobre. Avengers i Dune Surt el mateix? el mateix dia. El 18 de desembre. No sé si ho canviaran, però Quina barbaritat. és una locura. Mi gente, marxem cap al Camp Nou. Són ara mateix que són les 5 i pico. 5 i 16! Ha fet veure que sap llegir, és analògic, no té ni puta idea de quina hora és. 5 i quart, comença el partit a 3 de 7. Anem a la prèvia a veure el malalt. En Barri ja hi és, perquè va treballar com un esclau, ja li va bé. S'està liant ja. Ens fa molta il·lusió, la veritat. Sí, són petits usonencs que venim a veure ultras, tirant petardos i ficant-se amb la gent i ja està. Correcte. Barça! No ho cridaré més, ja. Havíem d'anar a un carrer, perquè no tenim ni puta idea on hem d'anar. O sigui, no sabem Informació rara. Ens han dit que havíem d'anar per un carrer que talla la policia. Doncs bueno, això està ple de policia, tot arreu. Hem sentit pitos, hem sentit gent cridant Barça, tenim la petita sospita, no?, de que anem per bon camí. Ara, el pas que anem, si ara ens hem equivocat, jo crec que arribem al final del partit ja. O sigui, anem molt malament de temps, però bueno. Sí, el tenim! Les putes obres ens estan servint per ubicar el Camp Nou. I han de gru. Que no de la gru, és una... Oh! Ah! És que crec que mai he estat al Camp Nou. Ni que sigui Mai. fora, ni que sigui fora. Jo és que he estat a la Kings League. Clar, és has ben anat a la puta Kings lamentable el meu comentari. Clar, sí. Tu has estat al Camp Nou abans de que el tanquessin. Correcte. De fet, abans de que el tanquessin per reformes, A la Kings League. i va ser la Kings League. Rarete, Parol de sí. tot. Rarete. Oh, se senten crits, Pau, ja? Hòstia, Barça ja, Barça! Moltes samarretes del Barça, petardos, estan matant, estem a Afganistan de cop. Hola, que guai! Barça! Una senyora acaba de veure que hi ha 50.000 persones amb samarreta del Barça i criden Barça! I diu, hay partido. No, una mica, Qui va? s'ha preguntat una mica, dic, partido? Sí. No, que va, és una raid Pokémon que van a fer un gimnàs. Partido o fin del... Partido o ja està aquí la guerra? Un resplandor y hace ¡pum! Hòstia, això serà top, Hòstia, la de gent que hi ha és una barbaritat, Se prende, Que no hi ha res, simplement estan com... No, simplement és cridar. Estic cremat, mira! Barça! Joder, quina barbaritat. Ens envien a callar, s'està liant. La gent vol que es respecti i l'està xupita, Sí. Bueno, em sembla que ens aixecarem demà, aquest pas. Sí, jo estic gran, per aquestes coses. Una cosa,
Per què estan portant uns nens de 12 anys tota la revolució aquesta? Hòstia! Gira't! Aquest és un hijo de puta, està tot el rato amb la mà a la butxaca, chill, i de cop engega un petardo i et crema el cap, és una locura. Visca el Barça! Visca el Barça! Visca el Barça, collons! Pobres mis panas. Se murieron. Vale, hem marxat ja, era una locura, o sigui, queda 20 minuts, mitja hora quedar pel partit. Sí. Anem a fer missió secundària, que és, òbviament, i a birra, sempre necessària. Aquesta gent anava absolutament drogada. Per venir una prèvia d'aquestes, punt 1, has de venir molt drogat, si no és una locura. Com has dit, fer tu. Punt 2, ser molt del Barça. Molt del Barça. Molt. Perquè és tota l'estona el mateix, és tota l'estona cantar escut al pit, l'himne, Sí. cantar l'ololó, i ale. Sí, i insultar l'espanyol. Insultar l'Espanyol i puta Madrid, també. Correcte. Sí, home, és una altra també. Bé, hi havia molta nena. Ja, però nena no. No, nena. Ah, neta? Jo he vist nenes de 14 anys. Ja, pobres, no sé què feien. Sí, hi ha molt menor, i no els ha agradat per respecte, però tots drogats. Hem fet la nostra primera i última prèvia del Barça. Molt quillaco, molt gent amb com es diu això? Passamuntanya. Passaportes. Passaportes, però que tots. Era un ambient, que és el que he dit abans, tenies la sensació que estàs de bones, però en qualsevol moment es pot liar. Sí. I que tothom es barallés, d'acord? Sí, no, hi ha gent que se li gira el cap molt ràpid allà. Tenia aquesta sensació. Sí, és com una família, però amb respecte, saps? Ha d'haver-hi una família separada, dividida, com la El llis. Hambo, aquell que segur que l'has posat, el que estava agafant el micro, jo tenia la sensació aquesta, molt panes, de cop se li gira i s'ha liat. Sí, què agafarem? Però jo t'ho recomano aquí. El precocinat aquest, bastant loco. Passa que és car, el fill de puta aquest. Tío, podeu parar, hòstia. No t'enfadis. Però compreu tantes, oi? Dic. Suposo que les birres són per tots. Joder, us he dit... És que us ho acabo de dir. Nit dura, s'ha de dir. És que el panorama és interessant, Estàs tan funyit de bon matí, Berguet. És una cosa basta. Tu, la samarreta del nano aquesta, treu-te-la allà perquè camina sol, Lo d'en Pau, també. Et fa bon cul, Pau? Com? Et fa bon cul, aquests pantalons. Sí que em va un cul. No, fora conyes. Enfoca't tu la teva puta cara de Ja me l'he enfocat, bro. Ara, mira que l'ha primo. Ell va guanyar el Barça, important, partidàs. Va ser històric. Berguet es va despullar i tot, hi havia noies i tot, va ser una cosa molt rara. Va ser... No, ara té una denúncia d'allunyament, no pot acostar-se a més de 100 metres, és molt dur, però bueno, no passa res. És el que hi ha. Bueno, només dic la veritat. Quina barbaritat. Vale. Què toca avui, Berguet, on anem? Avui anem a ser l'ensenyament, atracar menors. No, bueno, atracar menors, no, enteneu. Anem a atracar menors per fer contingut. A quin dialecte atacaràs aquesta vegada? Ja puta! Anem al l'ensenyament a veure com està el jovent de Catalunya, a ensenyar-los per portar-los pel bon camí com nosaltres, perquè sense nosaltres, què farien aquests nens, Va suspendre 7 a batxillerat. I està dient que ell ensenyarà nens de batxillerat. A quin dialecte atacaràs tu, fill de puta? El valencià, ara! Fill de puta! Quin és el pitjor accent de Catalunya? El de Lleida. No arrenquen? No arrenquen. Me cago en Déu. Respecte aquí la llengua. Ara Robert, la tia diem aquest últim vídeo l'ha fet gens acertat, creant odi. Tu, no us piqueu, va, no us piqueu. Aquest últim vídeo et matarem. Tens un contingut en català, divertit, tal, no sé què. No incitem odi amb ningú. La gent s'enxitxa, és no normal, no és content al final del dia, no? Per mi és content necessari a vegades. O sigui, el vas criticar, Pau, ets un sapo, No, jo vaig dir, i t'ho vaig dir tu, que jo em sentia tan malament perquè el meu tenia un punt cultural, que la gent aprendria una mica que és en Calmar, potser. Qui és aquesta persona? Adolf Hitler. Com vas definir el seu? Violent. El meu vídeo, No. El meu vídeo han après que Lleida és una puta Banal. Banal. Banals. Banal, Que és banal. Banal, bro? T'ha dit banal, bro? Contingut banal a Catalunya, ara, És bro. que ha d'haver contingut banal. Clar. Això, molt important realment. D'aquí surt el que no surti, però això triomfa tant, és contingut banal, de merda. A l'Oz moltes vegades hi ha un contingut banal, però hi ha molt cultural. Díselo, tata. Bro, fem-ho. I ja, Som les ovelles negres de Catalunya, col·lega, és el que hi ha. Això sí. Mi vida no es igual desde que te conocí. ¿Cómo te voy a olvidar?
Com es nota que ens hem quedat al cafè ja, És moment d'anar cap al saló. A veure què fa, A veure, com ho feu ara? Sempre vaig xupar càmera. Una cosa... Hòstia, el panorama és penós, Hòstia, pensava que era en Chesney, aquest. Com te voy a oblidar... Mare, de què va aquest vídeo? No ho entenc, bro. No, estic gravant i que surti el que hagi de sortir, bro. Ja està, gravaré molt i ja està. Hi ha un vídeo que estàs gravant i com dic, mira Marc, mira que cremat estàs. Estic cremat, mira. D'ahir, sí. mira que cremat. És això, jo què sé, bro. Pregunta aquí a la poli. Explica... Vale, demanem a la poli. Els de la poli, tu que dieu Lleida, jo sí. Oh, per tema... Espera't. Anem a fer una mica de show per allà, jo què Jo em sé. sento, saps com sento, com si fossin CC Army, el funado. Que tu l'estem blanquejant, Que no us enganyi. L'estem blanqueando. Hem entrat, anem a veure el fucking Love, no, ara? A veure la gala, a veure què està fent, una mica de show. Sí. Gala, Alberto, hi ha algú especial, ho sabeu? No, nosaltres. Nosaltres. Nosaltres que anem a Pau, veure. et tornaràs a fer un pic com l'Afla tu i jo? Sí, we got it. Tu et petes classe i l'altra persona fa exactament el mateix, pum. Connexió Estàs segur, bro, que no fareu un pico? Jo banco el pico amb l'Ava tuya. Per en Pau, s'ho mereix en Pau. Para té nòvio l'Ava tuya putada. Bueno, poden compartir, jo crec. Però un pico, ella diu que un pico no és tan important. Jo crec que un pico no s'acuerda. Jo també vull el pico. Penso que pots trobar l'amor. Moment del show, que ens van a treballar mentre jo em rasco la polla, com sempre. Al final del dia va així la heavy. No passa res. Tu, Marcos, vols gravar alguna cosa? Jo em gravo els ous, bro. És la meva feina. Hi ha en Joan Laporta allà, més prim, però bueno, em serveix. Ja està, farem una mica pues, behind the scenes, aviam si trobem algú. Sembla que hi ha calletres avui. M'ha semblat veure Vistori abans. No, calletes, no, va, que ets molt gran ja, tio. No direm l'edat, però ets molt gran. I ja està, després aviam per dinar què polles fem, ja està. Sí, estem gravant? Quina ciutat? Ai, quina ciutat no. Què esteu estudiant? Així va Espanya, gent. Així va, el país. Tu m'has de jubilar, bro. Tu em jubilaràs. Jo segur que no. Aquests són els moments just de la fama, gent. Barraqueta xingant per allà, Pau xingant per aquí, i la vida de l'editor és dura, perquè ningú et coneix, és molt dur, és el que hi ha. Bé, hi ha bon ambient, Realment Sí, s'ha donat. creus que sí? Sí. Què t'han buscat ara? Para tu? Ara, moment, missió secundària, ha vingut en Guillem de Res i ha vingut a gravar, que ha de fer unes promos aquí de gent que guanya pasta, no com nosaltres que som uns primos. Aquesta és la vida d'autònom, que no us enganyin, o sigui, has de muntar aquí per coses de la Generalitat, clar. Has de ser un putejat en aquesta vida per guanyar pasta, és una barbaritat, o sigui, estaven en cursillos de filologia catalana, tio, la vida és molt dura. Clar, això no sé si ho veureu abans o després del vídeo d'en Guillem, suposo que si heu vist el vídeo ja sabeu que vaig ser l'editor de la sèrie que va fer de 11 dies buscant a Rosalia, i si no, pues spoiler, serà el pròxim vídeo, i bueno, ja vaig anunciar, o sigui que per les 4 rates que veureu això, segurament ja em seguiu i ho heu vist, o sigui que... Tu què t'has de deixar fer, Quina barbaritat. Que bé, ja està. Ja està. A cobrar ara. A cobrar pasta, que va ser. Clar, tu això no ho saps, Guillem, però jo, mentre tu estaves gravant, Sí? jo també he estat gravant. Ah, sí? Sí, jo he estat fent... Hòstia, estic fent el behind the scenes. Oh, Tota m'encanta. la merda que hi ha hagut aquests dies. Tu, perdoneu perquè he tingut el Marc esclavitzat. 11 dies tancat a casa. Com una puta, però no passa res. Portava com 9 mesos sense fer un vídeo, també et dic. Ja, I jo crec ja. que tocava que algú m'espavilés. És que aquest noi ha de fer molts més vídeos. Ho penso de veritat, has d'apretar molt més. Costa. Ser pesau. Molt, Jo soc un pesau. Tu t'agrada, sí que t'agrada. Soc molt Sí, és veritat, pesau. Però, és el que diu, així triomfa. Així triomfa. Molt bé. He vingut aquí a fer una mica el perla. És molt bon editor, l'he tingut 11 dies esclavitzat i m'ha ajudat de veritat amb tot. Jo sóc feliç i a aquest noi li robaré la Heavy. La Heavy ja no té editor, ni càmera, ni res. És tan fàcil, o sigui, pensa que amb €1 jo em venc. Es ven barat. Jo em venc, soc una puteta que es ven barata, no passa res. Para ja, bro, para treballar, bro. No, però és visites, Calleu-lo, filla puta! Deixa un alumne sense entrevistar! Cabrón, no digues menors, ja, bro. No, Miquel. No, per què? Però ha d'enfocar-me. Diu, para que la Ha d'enfocar-me amb un massa... Vine aquí. Però què els hi vas dir? Que et repessin? Lliure, jo t'abraço, bro. Sí, massa, es passa moltíssim. Com esteu, bo? Bé, i tu, tio, tot el dia treballant, anant a Andorra, follant, bro, para ja, aquest pene, bro, aquest pene. No està pas bé, aquest pene, bro. Estàs malalt. Tu et veu o no? Bé, i tu? Crec que tinc una infecció a l'apíndice. Com? A l'apíndice. Apíndice. Apíndex? En català què deu? En català no tinc ni idea. Apèndice. Si em moro, xarauta a la meva mare, xarauta als meus amics, xarauta a la Heavy, xarauta en la porta. Sí. Fumo aquí, somos reales, club. Aquí deixes els teus béns més preciats? De fet, hi ha una llista real que existeix. Has fet un testament, ja? Sí. Bueno, no és un testament, sinó que hi ha Has fet un testament? O sigui, un brut, sí. Tens És un brut unes- on la meva mare sap on trobar-lo, i això no és broma,
on hi ha diferents coses. Això t'ho he dit alguna vegada? No No. t'ho fas mai, això, a Això és vaig dir batxillerat, no? Està fet des de batxillerat. Que hi ha la play... Bragueta, tu sabies això? En Pau té un testament fet, ja. Testament, que has de tenir un testament fet, però primo, això no tens res, això no tens res, bro. Tu vols tenir un testament fet. Acabem de venir d'un dels jocs més surrealistes de la història, possiblement una festa que no tornarem a ser mai més. La Pau de Pons, geni del màrqueting a Catalunya, geni de la música. Pau, mig mort, ho corrobora. Sí. Bragueta com un primo també. De fet, el van convidar ell i ens han xupat a tots, com sempre, és el que hi ha. Adjuntaré imatges per aquí de com hem trobat a Joan Laporta. Pues sí. Hòstia, pues, que locurita. Com deia, ens hem trobat a Joan Laporta, el nostre president, cantant. Ens hem trobat el president de Catalunya, literalment, Artur Mas. Una puta barbaritat, Una hem fet locura. un pico, foto aquí fins un pico. És IA, però bueno, el ficarem igualment. La iaia Angeleta, que no l'hem vist, però estava allà també. Hi havia... I ha set sortir, ha set sortir i ens hem I la trobat. teva puta mare també, és veritat. Això ho deixaré, bro, i li passaré a ma mare el clip. I hi havia a fora, hi havia Sir Joan i Víctor Navarro. Ha sigut possiblement de les nits més surrealistes de la història. Anem ja a agafar el bus, pirem, no he gravat res perquè he deixat tot allà a l'entrada, perquè si no era una liada. Ja està, agafem bus cap a Vic i ja poc més, la veritat. No sé ni si acomiadaré aquest vlog, així que ja està. Ja si de cas ens veiem després o no ens veiem més. Voleu dir alguna cosa per si no despedeixo? Últimes paraules per si no llegues. I recordeu que al final del dia Només serem històries. Shout out a Lleida. Shout out.